I el conegut com a cas Rabasco arriba dilluns al Tribunal Suprem. S'ha de revisar la sentència imposada per l'Audiència de Palma a l'exregidor d'ACI, a Llucmajor, Joaquín Rabasco, i a l'exbatle del municipi Lluc Tomàs. Amb dos varen ser condemnats per malversació de cabals públics a 6 i 3 anys de presó, respectivament. La Fiscalia de l'Alt Tribunal ha recorregut també aquesta sentència i demana que es condemni Rabasco i Tomàs per 3 delictes més: negociacions prohibides, frau a l'administració i prevaricació administrativa. El fiscal Àngel Cadena considera en el seu recurs incomprensible que l'Audiència de Palma no contemplés aquests delictes a la seva sentència i qualifica de sorprenent que no ho fes per considerar que els múltiples delictes tenien una finalitat única.